El pla director dels Masets ja té l'aprovació inicial de la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre. El document comença ara un període d'exposició pública en què administracions i particulars hi podran fer les seues aportacions. El document divideix la normativa en dues tipologies de construccions que hauran de complir els requeriments. D'una banda, les anomenades casetes d'eines. Anem a una superfície màxima de 20 metres quadrats. Això ha anat evolucionant. Si en anteriors ocasions estàvem parlant de 10 o 15 metres, avui estem parlant ja de 20 metres quadrats. Ara això sí, està vinculat amb una superfície mínima de finca. Aquesta superfície mínima de finca, en funció del planejament urbanístic i territorial, determina que són o 2.000 metres quadrats de finca o 4.000 metres quadrats de finca, en funció si aquesta finca té una protecció especial, que per tant serien els 4.000, o és una finca de qualificació ordinària, que és la major part, i per tant aniríem als 2.000 metres quadrats. Els masets tindran unes altres condicions. També s'estableix una superfície màxima. Aquesta superfície màxima pot arribar a ser de fins a 60 metres quadrats. Veieu que aquí també hem evolucionat bastant. Aquests 60 metres quadrats van en funció, diguéssim, aquesta màxima es podrà, diguéssim, fixar sempre i quan, diguéssim, aquell maset estigui vinculat a una explotació agrícola. També hi ha unes determinacions, unes condicions de materials, tant a les façanes com el que són les fusteries, proporció d'obertures, cobertes, alçada de plantes. El pla també vetlla perquè aquestes construccions no deriven cap a altres usos no compatibles amb el sòl no urbanitzable. Les xifres que estem donant en quant a superfícies, etc., crec que són prou adaptables, generoses, perquè moltes de les situacions avui preexistents puguin legalitzar-se. Segurament moltes altres no podran fer-ho. Això, insisteixo, s'haurà de veure, diguéssim, el cas a cas. La normativa fixa com a ús prohibit l'ús d'habitatge. Estem parlant, diguéssim, d'un ús vinculat a l'activitat, vinculat fins i tot a l'oci familiar, etc., no al d'habitatge. El nou pla, que regula per primera vegada aquestes construccions, ha estat consensuat amb els alcaldes i consells comarcals. Tindrem els alcaldes la tranquil·litat jurídica a l'hora de poder donar o no un permís d'obra. En això ens hi hem trobat en greuges comparatius, perquè a vegades té bé la gent, escolta, és que jo vull fer no sé què, i hi havia com aquesta mena de bull legal que no estàvem ni protegits, ni la persona que ho feia, ni el constructor, ni el propi Ajuntament. Urbanisme té comptabilitzades 70.000 edificacions en sòl no urbanitzable.